Paga bé, Aixina? Sí, molt. Ai, els altres quadres eren tan tristos. I aquestes flors, t'agraden? Molt. Fan una olor com si vingueren de lluny. Que d'on són? Del sud. Les nostres no han tret flor encara. Ja no tardaràs. Demà és el primer dia de la primavera. Quan li tinguen caldrà posar-ne a totes les habitacions. Gràcies. Estàs molt sorprent, Alicia. Estic contenta. Per què? T'has de trist tot el matí. Digues. Estàs contenta per què jo m'he dit? Ei, mai havia tingut ningú al meu costat que se'n riera. Tu me vas donar la mà i me vas mirar als ulls, tan fons i tan clar. Pots tornar a donar-me la mà? Amigues per sempre. Per sempre. I no me tornes a dir gràcies. I se mentira a mi. No me puedo. Te diré a un perdanet que viniera a casa de la meva finestra. De què t'embrus ara? T'embrus de mi o què? Sí, eres tan chiqueta. Gràcies. Ai, Senyorita Soler, veu alguna cosa nova, sí? i ses flors? Els quadres? Per fi els ha llevat vostè? Eren massa foscos. No feien res de bo a esta pobra gent. Amb tot i això li donaven un aspecte solemne a la casa. La primavera de Botticelli. Tendria bé. Sí. És lluminós, radiant. Veig que està vostè interessant-se de veres per l'ànima dels meus malalts. Molt. Mai haguera pogut imaginar un espectacle humà tan desconcertant. Tan tragèdia i comèdia alhora. És curiós. Està vostè atravessant les mateixes etapes que ell. El primer dia va entrar així com un colp de vent, amb deler de trobar algo espectacular per llançar-lo a la publicitat. I després ha anat endinsant-se en l'ànima dels malalts per a encontrar la seva veritat en el silenci. Està vostè en plena etapa de meditació i de tendresa. Alguna d'aquestes històries íntimes m'ha arribat molt a dins. Per tant, aquell reportatge sensacional No l'he d'escriure. és igual, l'escriurà Ferran. Pot ser. Ell és home i fort. Però jo no gosaria despujar en públic estos xicotets patiments per a satisfer una morbositat implantada ben notable. Ja va eixir la dona. I sa xiqueta sempre a soles, i que doni les gràcies per totes les coses boniques com si foren un regal. I se pobre empleat de banca, que mai ha eixit de la seva pensió ni de l'oficina, i es somia heroi d'amors i viatges extraordinaris. A més, sé que està vostè treballant seriosament. Aquesta matinada ha estat en la meva biblioteca fins a altes hores de la matinada. M'interessen els seus llibres, les seues estadístiques. He descobert en ells coses que no haguera pogut imaginar mai. Quines? I sa contradicció constant del suïcida en la lògica de la vida. Per què es maten més els triomfadors que no els fracassats? Per què es maten més els homes a la joventut que no a la bellesa? Per què es maten més els enamorats que no els que no els aguda amors? I per què ho fan més a la matinada que a la nit? I més a la primavera que a l'hivern? Difícil d'explicar per a una dona jove i enamorada com vostè, però li advertit que l'observació és científicament exacta. Matar-se és sempre una negació bestial, però matar-se al temps de l'amor i la primavera és un insult a la natura. Pot ser? És a més tan contrari a tots els instints, els animals no es suïciden. De vegades també. La diacrat, si es veu voltejat de foc, esclava el seu agulló verinós. Però això no és anar a una mort voluntària, això és fer-la vindre abans per a evitar el patiment. El patiment. Heu ací el motiu suprem. Em pense que vostè, sense adonar-se'n, ha arribat a resoldre totes les seues dubtes de la vida. No pense vostè que el patiment és 100 vegades més intolerable quan s'està rodejant de triomf i d'amics, quan la sang és jove i tot al teu voltant es cobreix de roses.
No, doctor, no em faig de vostè dubtar. La vida no és només un bé. És per damunt de tot un deure. Tant de bo pense vostè sempre així. Perdó. Vostè, doctor Roda? Servidor. Què se referís? Doctor, he de demanar-li una cosa. Una cosa molt íntima, molt difícil, Vostè però diu. necessària. Destorbe? No, la senyorita és persona de la meva total confiança. Digue'm. Doctor, facin vostè morir. Jo, sí. Sé que és estrany això que li demano. Però és que vostè no sap. Jo també soc metge. He demanat això a altres companys i tots me tenen llàstima. Però cap d'ells vol ajudar-me. Vostè pot fer-ho, doctor. Per què? Per compassió. Perquè jo també ho he fet una vegada i li asseguro que és absolutament necessari. Per què? Perquè és monstruós seguir vivint així. Jo mai he tingut grans motius per a desitjar la vida. Però abans la tenia ella. Tenia un deure, uns ulls i una veu que em necessitava. Però, qui era ella? Era la meva filla. Estava paralítica des de xicoteta. Estesa sempre sobre una hamaca. Res es movia al seu cos. Només que els ulls i una veu que era una vida sencera per a mi. Jo, de vegades li llegia els poemes de Tennyson. Ella m'escoltava mirant. De vegades parlàvem. Molt poquet. Molt mollet, però prou per als dos. Fins que un dia vaig començar a trobar-me malalt. A què enganyar-me? Era una malaltia d'eixes lentes, segures, que no perdonen. Llavors, només vaig tindre la por de deixar-la soles. Pobra carn immòbil, que hauria d'haver segut la seva vida sense mi. Vaig poder fer-me aquesta idea. Tenia el meu abast la morfina i la vaig anar dormint suaument, lentament, sense patir, fins que ja no va despertar més. Comprèn, doctor? Era la meva filla! La meva filla! I la he morta jo mateix. I jo encara estic així. I estic sentint en espant que la meva malaltia s'allunya i que finalment sanaré. I no tinc forces per acabar en mi mateix. Covard! Covard! Sí. La vida és un deure, però és de vegades un deure molt feliç. Alicia! Alicia? Qui és Guasiari? És la nostra infermera. Com se sembla? També ella és l'Alicia. Els mateixos ulls. Però més tristos. Internet, senyoreta. Les mateixes mans. Però aquestes estan sanes. Estan calentes. Vol dir-me algo? Gràcies. Ah, no. Té vostè una veu molt agradable. Quan ella dia gràcies, tolera silenci al seu voltant. Què llegia vostè? Versos? Coneix els poemes de Tennyson? Si vol, jo les puc llegir en veu alta. Un doctor? Al jardí. Vol? Vostè sobre una hamaca. Jo al seu costat. Em permet que la tracte de tu? Li ho agraeixo. No digues res. Mira'm si vols, però no digues res. Alicia.
Alicia. Creu vostè que pot recuperar-lo? Crec que ja està salvat. Iuhu! Timonet! Capità! Perdó, doctor. Has estat fora tot el dia. Des de la matinada, el doctor s'ha empenyat en fer-me sofrir els encants de la natura. I te n'has anat sense dir-me adéu. He estado dormido como un tronco y como un tronco de samba. T'has recordat de mi? Todo el día. I no m'has de Sí, i una rosa dels Alps blanca, d'eixes que només creixen entre la neu i els abismes. L'he vista de dalt al teu quarto. Per què has fet això? Diuen que es cauen les fulles se'n baixen a la vall. Pobra Rosa. Ai, les dones. M'he pogut matar per agarrar-la i res, però la rosa li cauen les fulles. Pobra rosa. No sembla vostè molt content del seu descans. No, doctor, decididament sóc un salvat urbà. I se bosc d'haver, i ses crestes nevades i els paisatges no li han dit res a vostè? No res, és el que li ha passat a aquesta muntanya l'any passat, i l'anterior, i l'altre, i fa 40 segles. Ni un atreviment, ni una originalitat. La primavera, la caiguda de les fulles, el crepúscul, sempre les mateixes raons. A vostè li agradaria una naturalesa anàrquica, plena de problemes. En imaginació? Home, és que s'ha encarregat tota la vida de fer els aliments i les fruites, però totes crues. Ja m'agradaria veure jo a aquesta natura treballar un dia. Amb tot i això, la natura és més de la meitat de l'art. Això sí, literàriament no tinc res a criticar. El paisatge agrest és l'ambient natural de les cabres i dels poetes. Però periodísticament no té la més mínima emoció. Només l'home ens interessa. Alguna novetat? No cap. El professor de filosofia s'ha llançat al llac com tots els matins. I ha tornat a eixir nedant com tots els matins també. Està jugant-se. L'amant imaginari? Està a l'alberada de Welfare. Continua contant la història de cor a llac a tothom. Ningú li la creu i plora a boqueta. La dama trista? No sé què li passa. Des de fa uns dies es nega sistemàticament a menjar. Escolta, hem d'evitar això al preu que sigui. Ja ho he intentat, li he insistit. Senyora, que això no pot ser. Per la serietat de la casa. Mira, un gote de llet, una miqueta de carn. Només li he dit lo de la carn, s'ha ficat a plorar com una magdalena. No ho entenc. Jo sí. Sembla com si es volguera morir de fam. I dia que volia un procediment original. No ho entenc. Se'n riu vostè, jo no. Escolta, Hans, avui no està vostè de molt bon humor. Perdonem, doctor, però hi ha coses que no van al meu caràcter. Jo sóc un home seriós, he vingut a una casa seriosa a complir una funció seriosa. I des de fa uns dies això no marxa. Des de que vam arribar nosaltres? Exactament. Per què se'n riu vostè? Ningú se'n riu mai així. La senyoreta Chole va estar tot el matí rient. I tot es contagia. Al professor de filosofia el va sorprendre a nit xiulant el Danubi azul. A on anem a parar? Calma, Hans, tot arribarà, tot arribarà. Esperem. Doctor? Els quadres? Sí, ha sigut cosa de la senyoreta Chole. Els altres li semblaven massa tristos. Però estaven a sa casa. Aquell Sèneca desafiant-se era d'un seriós alentador. Aquell lado desmelenat i romàntic. La primavera? Però què té a fer així, la primavera? No és seriós, això. No és seriós. És un xicot curiós, el seu ajudant, Mutilat de guerra, Mutilat? de l'ànima. A la guerra hi ha dos classes de mutilat. És que hi cauen i és que se queden com ell. Hans era un xicot alegre,
Jo tenia una cerveseria a un poblet de Lier. Tenia amics, dona, era un home alegre que cantava les cançons populars. Quan la guerra va estar 4 anys a un hospital de sang, sempre voltejat de mort a tot hora. Quan es va firmar l'armistici, ell va tornar al seu poble. Però els amics, la dona i els fills, ja no hi ha. Havien desaparegut i la cerveseria i el lloc de la cerveseria. Aleshores, Hans anava perdut. Només li faltava voltejar la mort a tota hora. Vas començar a demanar sou a tots els hospitals, fins que va arribar així, on el tinc, no sé si com a empleat o com a malalt. Però molt interessant. Com no m'ho havia contat vostè abans? Interès periodístic, veritat? Escrigui vostè, home. Escrigui. Jo a vostè vaig a contar-li una altra història quan acabe. Passa al meu despatx i li contaré la història de dos germans. Una història que potser li sembla a vostè molt més interessant. Escrigui, home. Escrigui. L'enamorat de l'amor, Bòsnia, cerveseria... És vostè empleat de la casa? Soc secretari i cronista. Espero no haver-me equivocat. És així la... La fundació del doctor Arce. Exactament. De manera que és veritat. Jo tenia por que fora una broma. Tenen vostès un lloc lliure? Sempre, senyora. Així no es pregunta a ningú ni d'on ve ni d'on va. Cas menjat? No. Li diré. Per supost, cal que li confessi que jo no tinc el mínim propòsit de matar-me. Ah, no? Soc artista, sap? He triomfat a 100 països. Per desgràcia, els anys passen. Les facultats s'afluixen. I quan s'afluixen, no hi ha més remei que fer més propaganda. No sé si m'entenc. Crec que sí. Vostè el que necessita és un suïcidi propaganda en negreta del 12 i fotografies a tot color a les revistes. Exacte, I per suposat, sense perill. és vostè molt intel·ligent. Ja, n'ha de fer. Crec que anem a entendre-nos perfectament. Quan el preu no importa. Ni a mi tampoc. Ja li farem alguna coseta que estigui bé. Em permet mentrestant unes dades per omplir-li la fitxa? Professió, artista. Cantant d'òpera. Cantant. Espanyola? Internacional. Vaig néixer on vaig ser. Edat, què li pareix 24 anys? Gràcies. 24. Nom? Cora Iaco. Cora Iaco. Però és vostè Cora Iaco en persona? Oh, dicen que li besa les mans. M'ha sentit cantar vostè? No mai. Però què importa això? Tenim un home així a la casa que tindrà molt de gust en atendre-la. Va esperar. Cora Iaco. Cora Iaco. Simpàtic, xico. Cora Iaco. Perdó, és vostè empleat de la casa? Per tant, és un... Que interessant. Dona escolta. I per què? Amor. Estimat molt. He sigut tan feliç com pot ser un home. Per a què lliurement? Jo he tingut als meus braços a Margarida i a Madame Butterfly, a Brunilda i a Ceresade. Ja. Per què em mira així? No me creu, veritat? Es pensa que estic bot, com tots.
No és fàcil comprendre. Hauria vostè d'haver-la conegut a ella. Jo la vaig veure per primera vegada al Fausto. Era cantant? Era una veu de plata embolicada a un ànima. Jo era un pobre xicot, però tenia joventut. A Cora no li calia res més. Li diuen Cora? Cora Jaco. Cora, Jaco! Que interessant! Jo estava en la part més alta de la galeria, però tota la nit va cantar per a mi. Però vostè només? Em veien els seus ulls que no s'apartaven de mi ni un moment. Vaig tornar l'endemà al teatre. Li vaig enviar un ram d'orquídees. Aquelles flors valien més de lo que jo guanyava per a menjar, però no podia negar-li res. Vaig furtar els diners. Va furtar vostè? Què no haguera fet jo per ella? Tant va plegar a voler-la una nit? De vegades, tota una vida pot cabre en una hora. I ella? Ella va comprendre-ho. Va besar les flors. Esplai mentre se'n mirava. I així va començar l'amor. Una setmana a Viena, el Danubi, el vaixell. Vam eixir cap al Caire. El Caire? Ja me'n recorde. És aquell poble gran, tan brut, que té l'hotel enfront del teatre? No recorde l'hotel. Sí, i que arruixen els carrers amb un pitxer. Potser. Jo l'únic que recorde és aquella vesprà en camell per la sorra roja del desert, a la voreta del Nil, els tabals del desert i després les piràmides. Oh, però és que n'hi ha de piràmides allà a prop. No coneix vostè l'Egipte? Sí, he estat 3 vegades. Però al teatre, al casino... Cora buscava el llit, el gest, el paisatge i la cançó de les races. Una nit, a Atenes... Ah, Atenes! També recorda Atenes. Està en vindre Montevideo, no? De vegades, sí. Sí. Un poble amb terrasses enfront del mar, amb hotels sense bany, un menjar molt coent. Hi havia un empresari ros que parlava espanyol. Potser. Jo l'únic que recorde és aquella nit al Partenó. Cora volia cantar la Talls de Massenet, despullada damunt de les grades de Fídia. I després, l'Índia. Els déus de la jungla alçant braços com a canelobres. I el Japó dels dracs i samurais. Coneix vostè l'Orient? No sé. He estat allà, però crec que no me n'ha donat molt bé. Digue'm, ha estat vostè de veritat? De veritat? De veritat? Per què m'ho pregunta? Perquè ara me n'adonen que jo no he vist res. M'agradaria que tornarem junts. Jo també sé cantar. I ficar-me la túnica de Brunilda, de ser de Sade. Que em mira així. I sus ulls? Qui és vostè? Cora, Jaco, No. No és possible. no aprete tant. M'agradaria que tornarem junts. Estic al pavelló blau. Tindré per pater plaer de rebre allí les sues flors, encara que no siguen orquídees. Cora! Cora! No és així. Has vist el Ferran? Una vesprada, Xole? Bona vesprada, l'has vist? No. Per què em parles, Aniceto? Te pregunte pel teu germà i me contestes com si t'haguera fet mal. Era jo qui estava així. Ja, però jo anava a buscar-lo a ell. A ell. Sempre a ell. Vas cap a ell amb els ulls tancats com si res més hi haguera al teu voltant. I en passar tropesses a mi, jo te dic, bona vesprada, Xole. Tu em rebutges i encara sóc jo, l'agre, l'arxilada, eres d'un egoisme. Perdona, perdona. De res. Ja estic acostumbrat. Escolta, Joan, me'n t'acabaré de comprendre.
I si te parle d'ell... Prou, Xole, prou. Parlen de tu o del món, però deixa tranquil ja, Ferran. És el teu germà? Sí, per a què ho ha segut? Per a que es visquera més la meva misèria al seu costat. Ell va néixer sa i fort, i jo malalt. Ell era l'orgull de la casa, jo el torpe, l'inútil, sempre a segon fila. Ell no estudiava mai. Per a què? Tenia gràcia i talent. Jo havia de matar-me damunt dels llibres per aconseguir la meitat de lo que aconseguia ell sense treballar. Jo li copiava els mapes i els problemes, i encara així, en les seues qualificacions, eren millor que les meues. Però Ferran no pot tindre la culpa del que no depèn de la seva voluntat. Sí, mentre eren menuts i aquestes xicotetes coses, ja sé, res d'importància, però és que aquesta angoixa ha anat creixent dins de mi fins a envenenar-me tota la meva sang. Tu saps com he volgut jo a la mare. L'he adorat en silenci, l'ha venerada com una cosa sagrada, però ella no em podia veure a mi de la mateixa manera. Estava Ferran per mig. On estava Ferran, tot era per a Ferran. Però què dius ara? Quan se va greujar i els metges van demanar una transfusió de sang, jo vaig ser el primer que vaig oferir la meva sang, però els metges no la van voler. No servia. No he servit mai. Però, per l'amor de Déu, La de Ferran sí que va valdre. No érem germans perquè ella havia de tindre una sang millor que la meva. calla, per l'amor de Déu, no eres just. I després, jo la vaig quedar setmanes i setmanes al costat, mentre Ferran jugava al carrer. I no va pujar fins l'última hora. I encara així, la mare va morir en el camp xerant cap a ell. Joan, no eres just. No eres just, no recordes aquestes coses. Jo no soc just. La vida és la que no és justa. I Ferran és no és just. I tu? Jo? Sí, tu. És que no ho saps. Que després de la mare no ha hagut una altra dona més que tu. Joan, No saps que t'he volgut més que a ningú? Que has estat tan cega com els demés, que t'he volgut tant, que t'he adorat tant i no t'he ho has sabut dir. Joan, què dius ara? Si t'agradaven els tulipans i un dia te trobaves un ram de flor damunt la taula, només calia pensar quan me vol Ferran. I era jo qui te l'havia collit en les dues mans. Si te dormies a mig del treball i el dia següent te trobaves la faena feta, quan me vol Ferran. I era jo qui l'havia fet. I si Ferran m'és atravessat a mi. Calla, Joan, per record de ta mare. Ell no té la culpa, ja ho sé que no té la culpa. Ah, si la tinguera. Si la tinguera, este drama meu se podria resoldre. Però el més cru de tot és que ell no té la culpa. I per això me tinc de tragar jo les llàgrimes i veure com Ferran s'endú tot el que és meu. Mentre que jo, el roïn, el mal germà, sóc encara per a tots el mal germà. Però per l'amor de Déu, Joan, te'n recordo ta mare, no veus que és odiós això que estàs dient? Estàs destrossant de tu mateix. Estàs fent impossible la nostra felicitat. La vostra felicitat, com la defenses? Escolta, Xole, un consell. Si eres feliç, amaga. No es pot anar carregar de xolles en un barri de pobres. No es pot assetjar la vostra felicitat en un món de desgraciat com este. No plores, Xole, no plores. Perdona'm. Te ho havia de dir-me si estava aplaudint a seguir. Jo no soc roïn. Jo també vull a Ferran. Si ell no fora tan feliç. Si ell no fora tan feliç que... Si ell no fora tan feliç, entonces yo iría cap a ell per ajudar-lo. Entonces sí que seríem germans. Perdona'm, Xole. Perdona'm. Perdones tu, Joan, perdones els dos fills. Adéu, Xole. T'ho havia de dir que més estava fotent així dins.
Endavant. Espera vostè qualsevol cosa? Espere. Sembla vostè preocupat. Sí, doctor, ho estic. Pensa treballar aquesta nit? No, no, Vol un cigarret? no, no, no. Eixa història que vostè m'ha contat dels dos germans, què vull dir? No, res. És una història prou simple. La del germà sa i triomfador i el germà dèbil i fracassat. Sí, però per què me l'ha contat vostè sense mirar-me a la cara? Per res. És una història prou normal. No, no, no és una història normal. No som uns germans qualsevol. Qui són aquests germans? Per què me l'ha contat vostè aquesta història sense mirar-me als ulls? No. Un sóc jo, veritat? Doctor! Cotxe. Doctor! Ferran! Ha surt la senyorita sola al llac! Com? Però Què? com? Hans, què vol dir això? Què passa? Però, què passa? Chole, chole, ole, chole. Ponte, doctor, ponte. No te polses. No te polses. Però què ha passat? La van veure caure al llac. No respira. Per favor, calleu. Xole, mira. S'ha salvat. Xole, mira. Xole, mira. Has sigut tu, Ferran. Ferran, sempre Ferran. Hoy sí que estem bé.